Diputació de València, a través de la seva empresa pública d'Ivalterra, reforçarà l'impuls que ja dona al desenvolupament rural en la província de València amb la signatura d'un acord de col·laboració amb la Xarxa de Desenvolupament Territorial de València, anomenada Red Tebal. Amb aquesta rúbrica, la corporació que presideix Jorge Rodríguez lliurarà un total de 60.000 euros, 12.000 a cadascun dels 5 grups d'acció local que componen aquesta nova federació. No obstant, com explica el president, l'ajuda que es dona a Red Tebal anirà més enllà de l'àmbit econòmic. Des de la Diputació de València tenim un compromís molt ferm en els municipis, especialment en els municipis més menuts, i per això hem volgut també treballar de la mà dels grups d'acció local, uns grups que a través de 5 grups diferents aglutinen al voltant de 166 municipis i que per tant per a nosaltres són un clar objectiu, especialment en aquesta lluita comuna que totes i tots hem de tindre contra la despoblació que estem patint. Per això des de la Diputació de València el que hem volgut és, per una banda, ajudar a aquests grups a través d'un finançament de 60.000 euros, que suposen 12.000 euros per a cada un d'aquests grups perquè puguem fer front a les diferents despeses que la preparació dels projectes suposa, però també hem volgut ajudar-los amb altres dues qüestions que jo crec que són essencials. Per una banda, amb una seu física que es permeta tindre un lloc de feina i un lloc on desenvolupar la seva activitat, així a la ciutat de València, i també amb tot un conjunt de professionals que puguen destinar-se a l'assessorament de tot tipus de projectes i que van a poder desenvolupar el seu treball mitjançant l'empresa pública d'Ivalterra. El president de Red Tebal i alcalde de Bèlgida ha celebrat l'acord amb la Corporació Provincial. Red Tebal és una federació dels grups d'acció local de la província de València. Naix en l'objectiu de gestionar i col·laborar amb els grups d'acció local en projectes de cooperació entre els mateixos grups de la província, inclús grups de la comunitat, grups de la resta de l'estat espanyol, inclús grups de la resta de la comunitat europea. El que plantegem és a la Diputació és li demanem un poc d'ajuda per a fer tota aquesta gestió. Des de la Diputació ens ofereix l'empresa pública d'Ivalterra i estem molt contents d'haver firmat aquest conveni perquè creguem que és un pas endavant per als pobles rurals i per al desenvolupament rural. En la signatura del conveni han estat presents representants de les diferents associacions.